La nostra escola està situada al barri del Raval de Barcelona amb una composició lingüística dels alumnes molt variada. Hi ha alumnes de 24 països diferents i són parlants de 17 llengües. Em dic Arma, soc d'Armènia, a casa parlo armènia i rus i al col·le parlo català. Davant d'aquesta diversitat de llengües, l'escola fa l'ensenyament aprenentatge en llengua catalana. Llavors, aquesta situació d'aprenentatge es dona amb diversitat de contextos. Hi ha contextos més tancats, en els que es dona model de llengua, i situacions comunicatives que són obertes, en les que els alumnes no sabem el que diran. Per tant, és una situació espontània. A veure, avui sabeu què m'agradaria que m'expliquéssiu? Jo ahir no vaig veure el Xinxan. Que el veu veure vosaltres? El qui ens vol explicar el Xinxan ha d'aixecar la mà. A veure, espera. A veure, Ibrahim, tu has vist el Xinxan? Sí. I què li va passar ahir al Xinxan? Que la seva mare el va pagar i després li va dir al Xinxan comprar les sabates de l'ostrero perquè ha vist guardar les sabates. És important que aquestes situacions siguin molt motivadores, que els alumnes parlin de temes que els interessa i de temes en els quals tenen informació. També és important que el tema de la conversa sigui una qüestió compartida per la majoria d'alumnes, perquè això provoca la participació, l'interès per parlar i les ganes d'actuar i de participar. Si el Pedro llega en el Nubita, li ajuda el Doraemon. Ah, Nobita. El Doraemon ajuda el Nobita. Ah, molt bé. Un moment. Sempre lluita i puja per les parets. No cal. Puja per les parets amb un truc ninja. Es diu truc ninja puja parets. Ah, i això qui dius que ho fa? La Tori. La Tori. I acabo aquí. En les situacions espontànies, la llengua s'aprèn a partir de la interacció que s'estableix entre el mestre, que és el parlant d'aquesta llengua objecte d'aprenentatge, i els infants. I també de la interacció entre els propis infants, que és la situació comunicativa real. Axel, tu pots saltar per damunt de les cases? Jo sí! Teresa, jo sí! Teresa, mira, qui vol parlar ha d'aixecar la mà. Digues, Axel, i doncs com és que ells poden saltar? Perquè el seu pare l'ensenya a caminar. El mestre, en aquestes situacions, treballa dos aspectes. Per una banda, gestiona la comunicació. Fa que els alumnes no intervinguin tots alhora, o sigui que aprenguin l'art de la conversa. Ipsam, digues una cosa. Tu els veus, aquests dibuixos animats, o no t'agraden? Y para yo, yo no sabo cuál número es. ¡Ah! La ¿no cosa... saps quin número és? Dios. A veure. Sí. O sigui que l'Ipsam... Espera't. L'Ipsam no sap a quin canal. A quin canal sí que ve. Però a veure, qui pot ajudar l'Ipsam i dir-li a quin canal fan la Tobi? En la teva televisió, a quin canal ho fan? És el 9. El 9? El 10. A la casa teva és el 10. Però per un altre aspecte hi ha l'aprenentatge de les estructures lingüístiques i del lèxic propi de la llengua d'aprenentatge, que en aquest cas és el català. Qui em sap cantar la cançó de la Tori? Jo, Pedro. Digues, Axel. La Tori, jo soc el... Un moment, tots alhora. Comencem, va. Som la Tori, soc aquí, ni. Salta per la muntanya, sí. Quan l'aprenentatge de segones llengües es dona al parvulari, alhora s'aprèn la llengua oral i la llengua escrita. I per això s'estableix una íntima relació entre aquestes dues situacions.
Per tant, moltes vegades, quan s'acaba una conversa, és important que d'allò que hem parlat en quedi alguna cosa escrita. I ara m'heu de dir, de tots els dibuixos animats que mireu, quins personatges us agraden molt. A la Fàtima. El Torri, el Xinxa, ja està. A la Fàtima li agrada a Torri i Xinxan. I a tu, qui t'agrada, Anthony? Es veu fora a Torri i els dalmatas. Ara l'Ibrahim, qui t'agrada a tu? La Torri, el Lindo, el Shishimaru, l'Aimeku, el Kamumaki, el Chinchat, el Cafelito i... Capelito, et diu la Keren. Es diu Cafelito. No ho sé. Cafelito! Ei, no podem continuar? Ara la Keren, digue'ns-ho, què és el que t'agrada més de la tele? La boda. La boda, el casament. I qui eren els personatges del casament? Qui eren? Les mares, la princesa i el príncep. Molt bé. I, escolta, i a tu, Armand? El Goku, la Torri, el Shin-chan, el Spider-Man. El Goku, em penso que és el que t'agrada més, perquè tu hi ha molts dies que quan arribes a la classe em dius bon dia, sóc el Goku. I per què t'agrada el Goku? Què té el Goku? Doncs perquè té una màgia. I un bastó màgic que li ha regalat el seu abuelo, que és el Sangoku, i és el més fort del món, i pot trencar una espada. Quina sort. Bé, doncs tinc una idea. Ara, mira, en els puntets, escriurem quins són els personatges que ens agraden. Cadascú escriu. La Torri. Ja podeu començar. Xinxan, ara un altre. A veure, mira què ens ha preguntat el Ipsam. Ipsam, què em preguntaves? Quina és la ciutat de Xinxan? Oh, la de Xinxan. Armand, quina dius que és la de Xinxan? És la de xocolata. L'Armand t'ajuda i et diu que la lletra de Xinxan és la de xocolata. Molt bé, molt bé. Tu ja l'has escrit. Ara t'ajudo, sí. Em dic Keren, soc de Santo Domingo. A casa parlo en castellà i al col·le català. A la nostra escola ens plantegem l'ensenyament de la llengua a partir de l'enfocament comunicatiu. Això vol dir que aprofitem totes les situacions espontànies de comunicació per ensenyar la nostra llengua als nens. I en creem de planificades i estructurades que ens ajuden a poder treballar aquells aspectes semàntics, morfosintàctics, fonètics i lèxics que ens interessa treballar en cada nivell. Em dic Caixa, soc del Pakistan. Parlo urdu. El conte és un d'aquests contextos comunicatius que ens permet treballar de manera sistemàtica el llenguatge. El conte és un recurs molt complet i motivador pels nens. Genera quantitat de llenguatge i ens permet treballar molts aspectes, tant de la comprensió com de l'expressió. A partir de l'explicació del conte, es crea una situació comunicativa en la que els nens anticipen sobre l'argument, parlen dels personatges, reprodueixen els diàlegs. Què deia la directora quan va mirar el termòmetre? Li va posar sota l'aixella i després se'l va mirar. I què va dir la directora? Tens molta febre. Tens molta febre. Estàs molt malalt. Doncs la directora és la que truca. Atenció. Té molta mal de pa.
em va buscar seguida. De seguida vinc a buscar-lo. Fins ara. Ai. Molt bé, Anissa. Adéu, digue-li. Adéu. Adéu. Per a nosaltres el suport visual juga un paper molt important en l'aprenentatge de la llengua. No només en el cas dels contes, sinó en general. És un recurs que tenim perquè els nens puguin compartir significats i puguin entendre molt millor les històries que els expliquem. En el cas dels contes, sempre volem que el suport visual sigui clar, sigui gran i entenedor pels nens. Conillets que hi ha aquí. Hi ha la mare, un, el pare, dos, en Bet, tres, el conillet de peluix, quatre, la mare de la Tina, cinc, un, dos, tres, quatre, cinc, i la Tina, sis. Aquests contes específics que utilitzem per treballar la llengua els treballem diàriament durant una quinzena. Això ens permet desenvolupar un procés en el treball amb els nens. En un primer moment, la mestra és la que explica els contes i hi ha molt poques intervencions per part dels infants. En un segon moment seria aquesta la característica, que els nens intervenen d'una manera encara poc regulada. Més endavant, en la tercera fase, els nens ja són capaços de poder explicar o de poder repetir algunes estructures, depèn de les possibilitats de cada nen i depèn del temps que fa que són a l'escola. Saps què són? Cada paper són com ell, el tira. No t'entenc el que dius, Saie. Mira, aquest conill, saps què és aquest conill? Clar, és d'en Bet, que el Bet l'ha agafat. Saps què són aquests? És d'ell, se l'han portat per no tenir por. Però no acabem aquí el treball d'aprenentatge de la llengua, perquè el nen sigui capaç d'utilitzar-la en situacions espontànies, d'utilitzar tot allò que ha après en els contes, fa falta que segueixi un procés de generalització. Això vol dir que hem de crear unes noves situacions en les que el nen pugui tornar a repetir i a utilitzar aquelles estructures i aquell lèxic que hem après en un conte determinat, perquè finalment sigui capaç de generalitzar-les i utilitzar-les amb les seves comunicacions espontànies. L'Ipsam t'ha donat una empenta? No. No, Ipsam. Què us ha passat? Ha relliscat. Ah, ha relliscat amb la sorra. Vale, feu la pau. El pati és també un context d'aprenentatge i és per això que els mestres, a l'estona que estem vigilant els nens, estem contínuament fent una intervenció lingüística encarrilada a ampliar, corregir, fer repetir totes aquelles estructures que considerem que ja hem treballat a la classe i que els nens poden utilitzar d'una manera espontània. Ja explica'm què passa. Qui xuta? No, jo. No, perquè el té que fer cistelles i aturar-la perquè no faci cistelles. Home, Bilal, té raó l'Ibrahim. Has d'anar corrents, corrents. Ho he anat xutant, l'Ibrahim. El racó de l'hospital ens permet crear un context diferent al del conte del conillet Bet, on els nens poden inventar i utilitzar noves formes i les apreses en el conte d'una manera espontània. Ens és molt útil aquest tipus de context perquè ens permet reproduir usos socials que el nen serà capaç d'utilitzar fora de l'escola. Passa, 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 passa. Noia, noia, què et fa mal? Què et fa mal? La panxa. Mm. Puja la camilla. Estira't a la camilla, que mirarem la panxa. Estira't, no? Està la camilla. Aneu a mirar-li, acompanyeu-la allà i aneu a mirar-li. Té molta febre, és veritat. Què li haureu de donar per la febre? Té molta febre. Carai, 38 i mig. És molta febre. De punxar. Xarop, encara no. Xarop i pastilla. Ho apuntaré. Dos per la nit. Dues a la nit. I quantes més? I una al dia, per exemple? Quatre. El tonto, no. Posa-ho aquí fora. El dia sol la de beure aigua ni suc de res. Sol la de menjar
ha de menjar sol. Doncs mira, ara espera't allà que només de seguida et sol arròs. Solament arròs. Només arròs. I jo què? No ho puc apuntar. Doncs després també li feu una recepta perquè vagi al metge, eh? Pastilles. Perquè vagi a operar-se. I també pastilles. Què estàs escrivint tu aquí? Dos. La dos. La X. La X de xocolata. Xa. Després de la X, quina hi poses? Xa. Xa. La dos. La A. Xa. I xarop. La P. La P. Molt bé. Xarop. Bueno, ara hauríeu de parlar amb ella i explicar-li, eh? Doneu-li la recepta. Punxarem. Rosa, jo li punxarem. Doncs dieu-li que fa falta una injecció. Té. Cada dia, cada nit dos. I tu, la recepta. Pastilles cada nit dos, amb aigua. Has de prendre cada nit dues pastilles amb una miqueta d'aigua, d'acord? I xarop quatre dies. Quatre... I quantes vegades al dia? Quatre vegades cada dia o quatre dies? Quatre. Quatre vegades cada dia. Molt bé. Li poses la injecció. Molt bé. Molt suau. Molt bé. Ja està. Una miqueta... del poli de cotó. Ja està. Molt bé. Molt bé.